Abusos policials a una democràcia madura i solvent. Un dissabte de febrer de 2021 a l'estat espanyol. Dos policies han apallissat un home als carrers de Linares, a Jaén, davant la mirada impotent de la seva filla de 14 anys que encara ha rebut algun colp dels agressors. Eixa nit, els antiavalots carreguen durament contra els manifestants que protesten contra l'agressió i arriben a disparar amb foc real. Mentrestant, a Catalunya, el raper Pablo Hasél continua esperant que vinga la policia per dur-lo a presó per les lletres de les seues cançons. Si algú s'atreveix a assenyalar les mancances de la nostra democràcia, una bona part dels partits polítics i dels medis de comunicació estatals mostren sobreactuadament el seu escàndol. Encara cueja la darrera polèmica en aquest sentit. Tracten d'expulsar a la marginalitat mediàtica el que no és ni molt menys marginal a la societat. En un altre nivell de realitat, la princesa d'Astúries, la preparadeta, ha triat institut de luxe. És febrer de pandèmia en la segona restauració. A més d'aquesta panoràmica general, voldria fer un parell de reflexions sobre els fets de Linares. D'una banda, és cada vegada més evident per a qualsevol que aquesta democràcia consolidada té un problema amb la seva policia i amb les seues forces armades. Quan l'Estat no els dona barra lliure per als excessos, alguns policies o guàrdies civils es comporten en la seva vida civil com a matons de bar, en una altra escenificació grollera de la identificació espanyola entre poder i privilegi i arbitrarietat, que es converteix en violència quan el poder que es té és precisament el monopoli de la violència. A més, si provoquen una baralla a un bar d'Alsasu, són aclamats com herois i als seus contrincants se'ls cau a sobre la llei antiterrorista. Per altra banda, parts de l'exèrcit celebren les efemèrides de les batalles de la Divisió Azul, integrada a l'exèrcit nazi durant la Segona Guerra Mundial, i quan passen a la reserva expressen els seus desitjos d'afusellar gent. La part positiva és que crec que tot això és cada vegada més evident per a més gent. Hi ha persones que tendeixen a pensar per defecte que la policia sempre té raó i que són els bons. Comportaments com el de Linares aporten evidències incontestables de que això no és així. Per això és tan important desafiar la llei Mordassa i gravar els abusos policials. Només una societat civil conscienciada sobre aquest problema podrà forçar la solució, especialment perquè el govern més social de la història no sembla tindre gaire intencions ni tan sols d'intentar-ho, siga per feblesa, siga per covardia o siga per la temptació d'aprenent de bruixot de sentir de manera il·lusòria que té el control d'aquestes bestioles del senyor. D'altra banda, m'han semblat patètiques les reaccions d'alguns catalans en les xarxes socials, poc menys que alegrant-se de la repressió a Linares, recordant el a por ellos, la violència policial desfermada de l'1 d'octubre i l'escassa solidaritat d'altres parts de l'Estat. Per començar, obliden que malgrat tot sí hi hagué solidaritat. Per començar al País Valencià, però recordem que un xicot s'enfronta en Madrid a pena de presó per participar en una manifestació de solidaritat amb Catalunya. D'altra banda, s'obstinen a creure que la repressió policial va començar a l'estat espanyol l'1 d'octubre de 2017, mostrant probablement la seva pròpia absència de compromís i solidaritat abans d'eixa data. No puc deixar de recordar, sense anar més lluny, l'anomenada Primavera Valenciana que jo mateix vaig veure en directe amb alguna carrera inclosa davant dels alegres xicons de la porra. Aleshores, apallissaren adolescents considerats l'enemic pel cap policial. I, per si tot això fos poc, aquests adànics i narcisistes catalans estableixen una més que problemàtica identitat entre els qui despediren els policies al crit a por ellos i els que estaven rebent la violència policial a Linares estos dies.
I és que els feixistes són feixistes i estan sempre del costat de la violència del fort en general i de la policia en particular, perquè això els fa sentir-se forts de manera subsidiària. Però és que, a més, si alguna persona ha canviat la seva percepció sobre la violència policial arran dels fets de Linares, benvinguda siga. Si estirem tots, ella caurà, havíem convingut. I perquè això s'esdevinga, cal que siguem molts, quant més millor, és qui estirem.